Hola, bona nit. El preu dels habitatges no para de créixer. En els últims 7 anys ho ha fet un 150%. L'últim any, el 2004, van pujar un 17,5% de mitjana. No hi ha res que pugi tant en un ritme desenfrenat que no s'atura. L'habitatge s'ha convertit per alguns en un bon negoci inversor, per altres en una preocupació i per la majoria en una necessitat cada vegada més difícil de satisfer. Cada vegada hi ha més famílies pendents de l'evolució de les hipoteques, que són la gran despesa mensual. La compra d'una vivenda significa per a les famílies gairebé 8 anys sencers de salari i lluny de millorar, l'increment de preus continua. A través de testimonis de persones que han fet de l'habitatge la seva preocupació principal, avui fem una radiografia d'un sector que s'ha convertit en clau de l'economia espanyola i que està transformant la fisonomia del país. A veure, aquesta setmana... Que jo aquesta setmana he fet la cuina i la Laura ha fet el bany i com tu no has estat, doncs se quedarà per fer el pols, o si el vols fer esta nit o demà pel matí abans de marxar. El pols a mi em toca, no? Sí. No. Bueno, és que la setmana passada no vaig fer la cuina tampoc. Bueno, ja, però jo la vaig fer jo ahir. Aquest també ens ajuda a fer les tasques. Jude Law supervisa les tasques domèstiques a casa la Mercè i la Maria Teresa. Totes dues volten els 30 anys d'edat i comparteixen aquest pis al barri d'Horta Guinardó de Barcelona. La meva idea de tenir 33 anys i estar compartint un pis amb 2 noies més no era la idea que jo tenia. Tampoc estàs tan malament. No, que estic bé, vull dir, no he tingut cap problema, vull dir, imagina't si han passat d'anys i he conegut moltíssima gent i no sé, m'ha enriquit molt i m'ho he passat molt bé i vull dir, ara també cada època, clar, la primera època d'estudiant molt diferent de lo que ara és un pis, no? Aquesta és la meva habitació i bueno, vaig tenir sort perquè de les 3 habitacions vam fer el sorteig i em va tocar la més gran, la que dona al carrer, la que té més llum també i no se senten tant els sorolls dels veïns. Aquesta és la meva habitació. Vull dir, és l'espai que aquí dintre les altres no hi entren mai, igual que jo tampoc no entro a les seves habitacions, això ho tenim molt clar, ni entro al seu armari a buscar res de roba, això ho tenim sagrat. Vull dir, les habitacions, si no tens permís, no entrem, no? I aquí, doncs, bueno, és on estic, el ratet que estic aquí. Treballen totes dues, però els sous no els permeten independitzar-se. Compartir pis ha sigut l'única solució per fer la seva vida. Amoblada, jo només he ficat 4 coses. A mi no m'importaria continuar visquent de lloguer, vull dir, ja de per vida, però per un pis de lloguer meu, vull dir, jo estic, no sé... Clar, sí que el problema no és viure de lloguer o viure d'hipoteca. Vull dir, hi ha molts països que, vull dir, hi ha famílies que viuen tota la vida de lloguer, vull dir, a Holanda viuen de lloguer tota la vida, vull dir, no sé, que a mi no m'importaria viure de lloguer i això de, ai, això és meu, no? 4 parets són meues, no. Però hauria de ser molt més barat viure de lloguer que pagar una hipoteca i avui en dia... I avui en dia, doncs... Tant dalt com baix, més o menys. Els lloguers se mouen entre 800 a 900 euros un pis normal, és el que val avui en dia el lloguer, clar. Si tu cobres un sou, que bueno, sí, un teu sou sí, però si has de pagar això de lloguers que ja dius... I després són tot despeses, és aigua, és llum, és telèfon, no és només... I a part, bueno, i viure, menjar, transport... És impossible. No té res que veure el sou que cobres en el preu del lloguer. No té cap relació perquè és que amb un sou no pots pagar un lloguer d'un pis aquí a Barcelona. Clar, els meus companys me diuen, va, vinga, llança't i compra un pis. És que m'hi llanço, però és que veig que jo sola no podré mai. Jo sola no podré mai. Fem una cosa, una planxa grossa, aviam, amb fundició, Sí. Fundició. Si me l'agafes molt grossa, et trobaràs que com que no l'omples es crema i després s'enganxa i d'aquesta manera això no s'enganxa mai. La Sandra i el Guillem s'han aficionat a comprar al mercat dels dissabtes de la capital d'Osona. Després de 6 anys de relació van decidir ara fa un any anar a viure junts. Tots dos són de Barcelona, però han hagut de sortir-ne i anar fins a Vic per poder començar una aventura en comú. Bueno, gaire números no has de fer, o sigui,
el sou que tenim els dos a Barcelona i has de mirar el preu del pis i el que et surt cada mes la hipoteca, i és que no cal fer-los perquè és que no surten, i ja et planteges i dir, bueno, jo vull marxar a viure amb tu però jo aquí no puc. Sí, el problema és bastant greu. A Barcelona s'està convertint en una ciutat d'èlit, de luxe, que no sabem qui podrà pagar d'aquí uns anys, que la gent jove està marxant fora. Han sigut valents. Van deixar la feina que tenien a Barcelona i amb uns quants estalvis i una mica d'ajuda dels pares han pogut llogar un pis per 400 euros al mes. Ara, diuen, el coratge ha donat els seus fruits. Treballen tots dos, han tornat a fer números i s'han llançat a comprar un pis.